Hola, en aquesta sessió anem a veure les preparacions tòpiques d'aplicacions sobre la pell. Volem una xicoteta classificació i ens detindrem en la preparació de pastes. En primer lloc, la classificació més habitual és la que diferencia en fórmules líquides, fórmules sòlides i semisòlides, que potser són les que millor identifiquem com a tal. Dins de les fórmules líquides i també en les altres, tindrem sistemes unifàsics i bifàsics. que com, com el seu nom indica, els unifèxics només tenen una fase i uns exemples serien les solucions, bé siguen hidròfiles, lipòfiles, les solucions micel·lars, les microemulsions. En el cas de les bifàsiques, l'exemple característic és emulsions. Un exemple de l'oció que tenim en el formulari nacional és la loció de calamina. Com podeu veure, és el preparat oficinal número 14. I en el formulari tenim, tenim descrita la fórmula patró, que està composada de dos principis actius, calamina i òxid de zinc, amb dos són sòlids, i després una preparat un excipient que està composat de glicerol, que treballa com a humectant i plastificant, magma bentonita, que sabeu és un viscositzant, i l'auia purificada. Vull notar que el magma de bentonita és també un excipient i el tenim eh, definit i explicat en un altre una altra, una altra monografia del formulari nacional. Si passem a les uh, fórmules semisòlides, entrant en la classificació que parlàvem inicialment, també així tenim unifàsiques i bifàsiques. I en després s'afegeix un altre terme que és pastes. Unifàsiques, com abans, una única. Tindrem pomades i gels. En pomades Inclourem totes aquelles preparacions que tinguin una base lipòfila. I els gels tindrem hidròfils i lipòfils. Quan a les bifàsiques, com sempre, l'exemple característic és les emulsions, que es denominen cremes en aquest cas. Quan a les pastes porten incloses en l'excipient, sigui quin sigui eixe, una gran quantitat de sòlids. I excipient. Quim pot ser? Doncs, en aquesta diapositiva molt important, la vorem moltes vegades, tenim una classificació que espero que vos siga eh d'utilitat. Tenim en esta banda, en la banda de l'esquerra, el tipus d'excipient i en la banda de la dreta com, com els anomenem en, el nostre, en la nostra particular nomenclatura. El tipus d'excipient pot ser, si són, és un excipient hidròfob, estarem constituint pomades hidròfobes, una única fase. Si a l'excipient hidròfob li afegim un emulgent de fase externa oleosa, obtindrem una base d'absorció que donarà una pomada absorbent d'aigua. Si li afegim a més una fase aquosa, ja tindrem dues fases, cremes hidròfobes. Per l'altra banda, l'excipient hidròfob pot ser afegit d'un emulgent o A. La diferència és fase externa aquosa, fase externa oleosa. En el cas de la fase externa aquosa, ens donarà una base d'emulsió. Aquesta no s'utilitza com a tal, i només s'utilitza en presència d'una fase aquosa que donarà, ja tindríem dues fases, la oleosa de l'excipient hidròfob i la fase aquosa que hem afegit ara, una crema hidròfila. Per últim, els excipients hidròfils poden ser pomades hidròfiles i gels. Vull notar que la lipofilia incrementa de baix pa que dalt, quan, la, evidentment, la hidrofilia ho fa al contrari. Quan a les pastes, ja dia abans que qualsevol d'aquests excipients amb una fase sòlida tenim una pasta. Quan es gasten? quan necessitem del, del sòlid la capacitat de dessecar, és a dir, en qualsevol eh, afecció dermatològica que n'hi hagi un ensudat. Tindrem pastes grasses i pastes aquoses i, repetisc, elevat percentatge de sòlids. Una fórmula patró doncs la pasta lasar, a que és un preparat oficinal, el número 18 del nostre formulari nacional. Està composat per dos principis actius en una elevada quantitat, a parts iguals 25 grams cadascun, i parafina filant. Com es fa? El primer punt és preparar el material. Ahir teníem els sòlids preparats, òbviament eh, s'afegeixen eh, i es mesclen amb una dilució geomètrica, com veieu perfectament, i després una vegada completament uh, uniforme, la mescla s'afegeix en la parafina. Si afegirem la parafina sòlida com tal, seria difícil d'establir la mescla. És per això que la parafina el que se fa és fondir-la al bany maria. Després, si s'afegeix si, si al morter, i es produeix l'homogenització. Queda una pasta. Fixeu-vos que el volum és prou més xicotet que en el cas d'altres formulacions. Ens sembla que ocupa menys quantitat.